Vaig convidant els companys de les diferents experiències. Tenim en Joan, de Crític, que és una cooperativa de treball. No l'explico més perquè ja l'explicaran ells, que per això estan aquí. La Maria Ticó, ets tu? Molt bé, no et coneixia. Molt bé. La Maria ve de la cooperativa de l'Escola Patufet Sant Jordi, està a l'Hospitalet, i és una cooperativa de consumidors i usuàries. I després tenim a la Núria i a la Laia de Coinós, que és una cooperativa de serveis, d'intèrprets i traductors. Doncs, endavant i benvingudes, moltes gràcies per venir. A vegades és més fàcil. Sí? Estàs bé? Doncs moltes gràcies. Molt bé. Ara els hi donarem amb elles i amb ell, que són qui tenen el protagonisme, però sí que és veritat que us volíem fer així un petit marc de per què pensem que els tallers virtuals, a més, de poder-nos donar eines, informació i coneixement de com crear i de com fer créixer projectes cooperatius, per nosaltres, per la gent que les tutores, per la gent que intervenim, també és una manera d'anar compartint espais amb altra gent que ja ho està fent, que ja està duent a terme els seus projectes. De fet, si us heu fixat en tota la presentació, en Pere, la Laura, veureu després en l'exercici que fem en els grups, ara compartim l'espai amb elles, aquesta és gairebé com el segell d'identitat. Per nosaltres, totes les tutores i formadores que tindreu són cooperativistes, les persones que hem convidat a participar són cooperativistes, les persones que surten en els exemples, en les càpsules, a l'estudi de cas, són cooperativistes. Per tant, a partir d'aquesta pràctica i d'aquest coneixement propi de com ho fem i poder-ho compartir i sistematitzar entre totes, per nosaltres és molt important, és la base de moltes de les coses que fem, entre altres els tallers virtuals. Per nosaltres tant és important el què fem, i ara elles ens explicaran què és el que estan fent des de les seves cooperatives, com el com fem, i és veritat que al final estem fent un procediment cooperatiu, estem promovent el format cooperatiu. En aquest cas, i de fet cada any procurem convidar persones que ho estan desenvolupant des de projectes de treball, de consum i de serveis. Segurament els més experts són els projectes de treball, potser els més coneguts són els projectes de consum, i els que queden sempre més amagats, que costen més de trobar, són els de serveis, i sempre fem com un esforç de portar exemples de cooperatives de serveis. I per tant, com ho fem, no només té a veure amb el format jurídic, evidentment, i té molt a veure amb les nostres pràctiques internes i amb com ens organitzem, com ens cuidem, com comercialitzem, sobre quins valors estem consumint, com ens financem. I moltes d'aquestes coses aniran sortint al llarg de tallers virtuals. I hi ha un tercer element que per nosaltres també és molt important, i segurament deu ser el més difícil de mesurar i el més difícil de delimitar, que és el per què ho fem. El què, el com i el per què sovint és el que ens ajuda a situar-nos en aquest marc no només cooperatiu, sinó d'economia social i solidària. Per tant, aquestes voluntats que hi ha al darrere dels projectes i que ara ens explicaran és el que segurament té més valor. Doncs, passant a donar-vos la paraula, jo us demanaria primer que féssim una petita ronda de presentació breu, el nom de la cooperativa i què feu,
I després jo tinc aquí algunes preguntes que no és que no els amanim almenys, però sí que ens ajudarà a veure el nostre recorregut i a tenir una conversa. Sí, us sembla bé? Sí, se'm sent? Doncs bon dia, el meu nom és Joan Vilapiedó, jo formo part de la cooperativa Crític SCSL, és una cooperativa nascuda el 2014 amb l'objectiu bàsic de muntar, desenvolupar un mitjà de comunicació digital que té el mateix nom, Crític. La web és elcrític.cat i bé, després us explico més fàcilment fins aquesta presentació. Hola, jo soc la Maria Rico, de Sant Jordi de Sant Pere. Som una cooperativa de consumidors i usuaris que donem servei a les necessitats d'una escola pública que té capacitat central. Hola, jo soc la Núria de la cooperativa Coinos, STPL, d'intèrprets i traductors, que no és relativament les cooperatives, vam néixer l'any 2000 amb la idea de, en aquest camp, aquest sector dels interpretadors, fer una mica més de justícia social, perquè és un camp molt especial, parlarem més endavant. Aprofitem això que ens estàs començant a explicar ara i compartim, o ens agradaria que compartíssiu justament això, els inicis, qui sou, com us coneixeu, què és el que defineix el projecte, per què el creeu. Llavors, si vols continuar i després la resta de companys. Laura. No tant. Coinos va néixer l'any 2000, de fet jo havia acabat la carrera, feia 2 anys, i estava intentant moure'm en aquest món i començar a donar-me la vida, diguem. Llavors vaig, un amic que té una cooperativa d'advocats, que també no n'hi ha pas masses, em va començar a no conèixer massa aquest món de les cooperatives. Ara era sòcia de Bacus, com tothom gairebé, i en fi, però no havia entrat a fons en aquest món, no? Llavors, aquesta persona que té molts anys d'experiència això va començar a explicar tots els avantatges de la cooperativa, tant a nivell jurídic com democràtic com de tota gestió, i em va convèncer amb les experiències de molts anys com a cooperativa d'advocats que podia fer una cooperativa d'aquestes. Llavors, una cosa era que feien falta en aquell moment 5 socis per crear la cooperativa. Llavors vaig anar, no sabia com buscar-los, amb un sopar de l'associació de traductors i intèrprets, vaig començar a parlar amb 5 persones, que tampoc tenien massa idea del tema, els vaig convèncer i allà vam vam ajuntar, llavors amb l'assessorament, evidentment, d'aquest company advocat i la seva cooperativa, que ens va facilitar tot el tema jurídic, com havíem de fer, tots els temps que nosaltres en sabíem, però no era aquest món de la gent que som lletres i tots aquests temes no els dominem, no? Llavors vaig tenir aquesta sort de tenir tot aquest suport. Llavors en aquesta cooperativa d'advocats també vam arribar a un pacte per conèixer els matins ningú. Llavors vam arribar a un pacte que a través dels serveis que oferia de traducció i cooperació ens oferien l'espai perquè tinguéssim la nostra seu social, un espai fantàstic, un laboratori, i així podem començar. Fèiem servir també el gestor dels espais, la recepció que es va començar a ajuntar amb aquesta cooperativa i altres que hi ha en aquest espai i vam començar així.
els 5 primers socis, els 5 primers anys van ser molt durs, perquè ningú el coneix, és un món molt egocentrista, que no té interessadors, que són gent que tothom treballa sol, no? Amb un cert ego, no? Que ens dona la nostra feina, perquè estàs en un lloc i t'aplaudeixen, et feliciten, a vegades si no tens els peus ben capacitats, sobretot la gent molt jove, és com una mica perillós. I llavors pensaria que no era poder el món més ideal per pensar en aquest tema del cooperativisme, de la gràcia del compartir, de la igualtat entre tots. I els 5 primers anys van ser molt durs perquè amb els companys que ho vaig crear i tal, doncs no eren massa a nivell comercial, va ser molt dur, allò de picar porta a porta i tal, però ens en vam anar sortint, així de la població va ser molt dur. Llavors el 2006 la gent va anar canviant, o sigui, com que és molt fàcil entrar i sortir, em veig ho dic, coses de participació, no vols, te'n vas a l'autònom, cap problema. Llavors el 2006 es va incorporar gent, la Laia, altres companyes que tenim la idea bastant més clara del tema del cooperativisme i del tema aquest, no? Llavors va anar canviant la cosa i ara continuem sent 5 sòcies, encara que tenim 100 col·laboradors i la cooperativa ja, diguem-ne, funciona força, ja ens coneixen, sobretot en l'àmbit de l'economia social i solidària, també formem part de la XES, vam col·laborar amb algú de la cooperativa amb la creació de RIPES, que és la Regió Internacional de l'Economia Social i Solidària, i ens anem sortint, diguem, allà al cultural i ens anem sortint. Doncs l'origen de la nostra cooperativa, i abans de ser el que som ara realment, comença fa 50 anys, aquest any és el 50è aniversari de l'escola. L'escola Patoquet Sant Jordi neix fa 50 anys tot just, perquè una colla de pares i de mestres no generaven l'educació que tenia llavors i decideixen crear la seva pròpia escola de la seva manera. Som una cooperativa de treballadors on tots som socis treballadors, els mestres, les cuineres, els monitors, tots socis treballadors. Al cap dels anys, aquesta escola, seguint el seu ideari, aconsegueix fer-se pública, però al fer-se pública el que va passar és que l'escola, per el seu projecte educatiu que té i la manera que té d'ensenyar i de fer els nens, hi havia moltes parts que l'escola pública no donava. Llavors, per poder continuar oferint i seguint el seu projecte educatiu i amb el seu ideari i tot, neix el que és ara la cooperativa, com entenem ara, per donar servei a l'escola a totes les necessitats que té que l'escola pública no contempla. Llavors, creen aquesta cooperativa de consum i d'usuaris. Llavors nosaltres tenim de tot. Tenim socis consumidors, que són les famílies i els mestres, tenim socis treballadores, que són les cuineres, el personal d'administració que soc jo, i tenim personal contractat també, que són els monitors. Llavors, a la nostra cooperativa tenim, a través del rebut de les famílies que passem, una part que és materials curriculars, que cobreix tot això que l'escola necessita, que l'escola pública no ho dona. Primer hi ha una part que és la material fungible, que llavors tot el material fungible de l'escola, que són papers, cartolines, llibretes, rodes, llavis, tot això es compra d'una forma col·lectiva, que això fa que el material sigui de tots. D'aquesta manera també ensenyem als nens, tots tenen el mateix material, tots tenen accés, i llavors el material és col·lectiu de l'escola. També ensenyem als nens d'aquesta manera a treballar col·lectivament, tot és de tots. I després hi ha la part una mica de pedagògica, que la cooperativa també ajuda a l'escola a poder oferir el servei de piscina regulari, tallers específics que es contracten per una prova personal, etc. Coses així. La cooperativa també gestiona totes les sortides de les colònies de tots els cursos i també el servei de menjador i d'acollida al matí, d'acollida al menjador,
que és la part més potent de l'escola. Cooperativa, la part més potent és el menjador. Tenim un menjador molt potent, amb molt d'èxit, es queden moltíssims anys per al menjador i ajuda molt a tirar endavant tota la resta de partides. Bé, en el cas de Crític, no ho he dit abans, però ara us ho dic, és una cooperativa de treball associat, que la van fundar tres periodistes, ara ja són 5, hem crescut una mica, en aquests 4 anys i mig gairebé 5 que porten funcionant. Els orígens cal remuntar-se cap al 2012, un parell d'anys abans de crear-la. Els 3 fundadors no som joves emprenedors que acabem de començar, jo ja tinc 57 anys, els meus companys són una mica més joves, però estan al voltant dels 40. Per tant, al darrere tenia una trajectòria professional com a assalariats en diferents empreses i en el meu cas també com a director d'empreses públiques, diguem que jo vaig dirigir però que no eren a la meva propietat. I en el moment en què vam decidir tirar endavant un projecte nou, perquè la nostra idea era crear un mitjà de comunicació diferent, també vam pensar que si volíem crear un mitjà de comunicació amb uns continguts diferents, els habituals, els normals, els que trobem en altres mitjans, també la manera de gestionar-ho o la fórmula de gestió havia de ser diferent. No podia ser una SL o un altre tipus d'empresa en la qual ja nosaltres havíem treballat i havíem vist quins problemes i quines dificultats teníem. Però no teníem coneixements de cooperativisme, ni havíem estat mai en cap cooperativa, per tant va ser una mica una descoberta de quin tipus d'empresa o quin tipus de fórmula jurídica podem utilitzar que sigui diferent i que sigui més com nosaltres creiem que s'ha de gestionar una empresa. És una forma més democràtica, més horitzontal, no tan jerarquitzada, no tan vertical. I sobretot ens vam decidir per la cooperativa quan vam veure que hi havia una figura que en les SLs és una figura diferent, que és la del soci col·laborador. És a dir, nosaltres sabíem que nosaltres 3 sols no teníem prou pes econòmic per tirar endavant la cooperativa al principi, que necessitàvem l'ajuda econòmica de molta més gent i amb una SL el que vas aconseguir són accionistes que posin diners i que per tant d'alguna manera controlen aquella empresa que tu crees. En canvi, amb la figura del soci col·laborador vam veure que hi havia una figura d'una persona que aporta diners a l'empresa sense treballar-hi, però que no pot de cap manera controlar aquesta empresa a nivell de gestió, de direcció, perquè, segons la llei de cooperatives, el 60% l'han de tenir els socis de treball i com a màxim el 40% els socis col·laboradors. És a dir, que aquí vam veure una fórmula per tenir ajuda econòmica i alhora no deixar la gestió de l'empresa en mans de persones que no eren els 3 fundadors. I a partir d'aquí vam començar a contactar amb el món cooperativista, amb la Federació de Cooperatives, amb el grup ECOS i vam acabar-nos de decidir que aquesta era la fórmula que volíem optar i gràcies a això que vam tenir un suport econòmic d'una 60ena de persones que van entrar com a socis col·laboradors i van posar un mínim de 1.000 euros cadascun, és com ens vam veure en cor de tirar endavant aquesta cooperativa que nosaltres sols, segurament, per molt que haguéssim intentat aportar-hi cadascú 6 o 7.000 euros o fins i tot 10.000 euros, no hauria sigut prou coixí per als primers mesos o els primers anys per tirar endavant. Seguim també el que ja ens ha començat a explicar la Maria. Jo, si et sembla, comencem per tu, Laia, i ens expliqueu justament ara en quin moment esteu, ens expliqueu aquests orígens, en quin moment esteu ara, coses que ens vulgueu compartir de com us organitzeu, coses que penseu que són destacables de la vostra fórmula, inclús potser el no tan bo, el que costa més, no? També a vegades, com dèiem abans, només els èxits de l'altre gent, sinó també els fracassos, allò que ens costa a vegades i fa que les polítiques no caiguin. Bé, doncs actualment, com deia la Núria, som una cooperativa que continuem sent pocs i clar, això també fa que entendre'ns sigui més senzill. Ens reunim
no molt sovint, perquè la nostra cooperativa, com que és de serveis, el servei que donem el donem al congrés, a la conferència, allà on anem a treballar. I per tant, doncs, ens reunim per temes més aviat de coordinació, de gestió de la cooperativa, que la dividim a parts iguals. Tenim un sistema de torns, tenim un email que rebem tots, i aquest email, la persona que està de torn, quan arriben peticions de feina, doncs la persona que està de torn elabora el pressupost i fa el seguiment d'aquesta petició i diguéssim que coordina també l'equip d'intèrprets, l'equip tècnic, tot el que el client necessita, independentment de si aquesta persona hi treballa com a intèrpret o no. I després, doncs, l'intèrpret que treballa per la cooperativa en aquesta ocasió factura un 15% menys del que cobrem del nostre client, de manera que queda un marge per la cooperativa per les nostres despeses. Així és com nosaltres ens gestionem. I bé, doncs, penso que actualment estem en un moment de molta il·lusió perquè tenim ganes de créixer, mirem una miqueta més enllà dels nostres interessos personals, ens fa il·lusió, no?, el projecte de la cooperativa i penso que, no sé, també doncs, a nivell personal doncs, és gratificant la relació que hi ha entre nosaltres. Som molt diferents, som també de diferents nacionalitats, això penso que en la nostra professió ja és normal que sigui així, que som intèrprets de diferents idiomes, però això també és molt enriquidor. És una cosa que també doncs, recomanaria a nivell general doncs, de no necessàriament buscar gent que pensi més com tu, sinó com més diferent, millor. I bé, problemes, doncs clar, també tenim problemes doncs, perquè cadascú té la seva manera de treballar, tots som fills del nostre pare i la nostra mare, però bueno, penso que ens hem anat sortint doncs, parlant i en les reunions i doncs, dient les coses sincerament i intentant doncs, bueno, tot el tema de la intel·ligència emocional a les cooperatives, doncs, si us podeu imaginar que és el que més es necessita. Sí, Maria, si vols compartir així, a banda d'aquest dia a dia que ens explicaves, com aquests reptes o aquestes coses que podeu destacar. La nostra cooperativa, de fet, com està ara, deu fer, no sé, 30 anys o així que funciona. Després que va passar pública, de 30 anys, el projecte està superconsolidat. És un projecte molt estable, no és que nosaltres tenim un tope de creixement que són les famílies que tenim a l'escola, no hi ha més. És un projecte que s'autoabasteix cada any amb les mateixes famílies, un projecte a créixer, tenim un tope perquè som l'escola i és el que és, i els socis són les famílies i no podem créixer més. Per tant, és un projecte que funciona des de fa molt de temps, la cooperativa és sense ànim de lucre, de manera que nosaltres cada any fem pressupostos nous segons les necessitats concretes d'aquell any i cada any els rebuts s'actualitzen segons les necessitats del curs concret. Si a final de curs, per baixes, per altes, per que sigui, hi ha beneficis o el que sigui, tots aquests beneficis es fan servir per dotar l'escola de coses que necessita. Per actualitzar el material de cuina, sobretot principalment, i després si queden diners, si l'escola necessita ordinadors o pantalles o coses de pati o que sigui necessita l'escola, és per aquí. No fem de l'ensenyament un negoci, sinó que tot queda entre les famílies. Això també fa que si es compra una taula de ping-pong, la taula és de tots, no només és de qui l'ha comprat o l'empresa, sinó tothom s'encarrega de cuidar-la perquè totes les coses s'anoten. Funcionem també l'òrgan màxim de decisió de l'assemblea, que és una assemblea de tots els socis, usuaris, treballadors, pares, famílies, mestres, socis treballadores, cuineres, tothom de tot, que normalment l'assemblea es fa un cop a l'any més o menys, que és com aquí és on es tanquen els temes principals, s'aprova el pressupost, s'aprova el tancament de l'any anterior, si hi ha algun tema
més formal que l'assemblea es presenta allà. I després, durant el curs, per gestionar més el dia a dia de la cooperativa, com que clar, socis són 380 famílies, més els treballadors i això, que no és una cosa molt movible per gestionar el dia a dia, hi ha el Consell Rector, on estan representats totes les parts implicades en la cooperativa, hi ha l'equip directiu de l'escola, estan representades les famílies i estan representats els socis treballadors, el personal de cuina i l'administració. Allà fem el seguiment de tot el que s'aprova o es demana a l'assemblea i es va fent el seguiment durant tot el curs. Quan es gestionen, si l'escola hi ha alguna partida especial que necessita o el que sigui, es busca. També hi ha una comissió més tècnica d'economia que serveix per fer el seguiment del pressupost durant tot el curs, que també estan representades la família, en part de mestres i part de socis treballadors, on es fa tot el seguiment d'una manera una miqueta més exhaustiu que vagi seguint, que es vagi gastant el pressupost segons toca, i si alguna vegada hi ha alguna cosa o el que sigui, que aquesta comissió també serveix per donar idees, si hem de fer alguna cosa, com ho podem finançar, com ho podem treure, si s'està gastant molt, si s'està gastant poc, es donen idees per poder seguir endavant el projecte. Doncs nosaltres som una cooperativa petita, som 5 socis de treball en aquest moment. Com ens organitzem? Sempre dic que nosaltres funcionem una mica com una ceba en la qual hi ha diferents capes d'organització i de compromís en aquesta cooperativa. I en el nucli intern, la part de dins de la ceba, estem els 5 socis de treball. Vam començar 3, ara fa un any i escaig vam incorporar 2 persones més, 2 dones, ja som una mica més paritaris. Som els 5 socis de treball, per tant, els que mantenim aquest 60% de vots respecte a la decisió a l'Assemblea General o al Consell Rector sobre la gestió de la cooperativa. La segona capa serien els socis col·laboradors, que en aquests moments són sobre uns 65. No vam tancar a l'inici els socis col·laboradors, s'han anat incorporant més socis col·laboradors. Socis col·laboradors són part de la cooperativa, són membres, són membres de ple dret, van fer una aportació a capital social, per tant els seus diners estan allà, no han de pagar res més en cap moment, aquests 1.000 euros o més, perquè alguns van posar, hi havia possibilitat de posar més de 1.000 euros, 1.000 euros era el mínim, alguns van posar 1.500, 2.000, fins a 6.000 era possible. Aquests diners són pel capital social i aquests diners són perquè la cooperativa funcioni, però si algun dia aquestes persones marxen, els hi hem de tornar aquests diners. I a canvi ells no han de pagar res més, tenen una subscripció gratuïta in eternum i poden participar en tots els òrgans de govern de la cooperativa, evidentment. En el cas del Consell Rector som 8 persones, de les quals els 5 socis de treball i 3 socis col·laboradors en representació d'aquesta 60ena llarga de socis col·laboradors que en una assemblea van escollir els seus representants perquè vinguin al Consell Rector, que es reuneix una vegada cada trimestre. Aquesta seria la segona capa. Llavors tenim una tercera capa que ja no és pròpiament dins de l'empresa, però que és una capa per nosaltres molt important, que són els subscriptors del mitjà crític, que paguen una quota anual a canvi d'uns serveis. No són socis de l'empresa i per tant no tenen vot, no poden venir a les assemblees, però nosaltres són molt importants perquè són els lectors més fidels, els que tenim contínuament i que els donem una sèrie d'avantatges claríssims. Per exemple, visionar segons quins articles abans que la resta de lectors, participar en actes, fer comentaris, fer articles si cal, vull dir que tenen la possibilitat d'escriure també en el mitjà. Això en tenim 1.650 més o menys en aquests moments. I aquí sí que és una quota anual o semestral que s'ha d'anar posant cada any. S'ha d'anar renovant i si tu no vols continuar, doncs et dones de baixa i en van entrant contínuament, hi ha baixes i altes, per sort sempre anem creixent una mica més, encara no ens hem estabilitzat, sempre hi ha més altes que baixes, per tant seguim creixent. Aquesta és la tercera capa. Quina és la quarta capa? Evidentment, la resta de lectors que no són subscriptors i són socis, dels quals aproximadament uns 8.000 també s'han registrat i han deixat el seu correu electrònic, el seu nom,
a la nostra web, de manera que els podem enviar informació, els podem enviar newsletters, els podem enviar coses. Per tant, són com una quarta capa de lectors, que no són lectors anònims, no són uns que no coneixem, sinó que els tenim més o menys controlats, localitzats, i per tant són també una font en la qual nosaltres contínuament apel·lem a que ens ajudin econòmicament, és a dir, que està molt bé que siguin registrats gratuïts, que això ens dona també una certa força, un cert pes, però que si volen que el mitjà continuï, que la nostra font principal de finançament són els subscriptors, no? Per tant, que facin el pas i es facin subscriptors de pagament. No? La resta, doncs, tenim aproximadament uns 80.000 usuaris únics al mes, doncs hi ha molta gent que no la coneixem, entra una vegada o dues, o com vol, i ja està. Llavors, amb aquest funcionament de capes, jo crec que hem trobat un bon sistema per un mitjà de comunicació, que és un nucli fort, un nucli, diguem, impulsor, una segona capa que gràcies a ells tirem endavant i a més doncs, són gent que s'ha mostrat sense intervenir per res en la gestió diària, però sí s'ha mostrat molt entusiasta i molt col·laborador amb tot el que hem fet, i la resta de subscriptors o lectors als quals ens adrecem. La cooperativa va bé, vam començar l'any 2014 amb un pressupost de 85.000 euros l'any, que era un pressupost molt ajustat per intentar no estirar més el braç que la màniga. Ara, actualment, el 2019, tenim un pressupost de 240.000 euros, és a dir, que l'hem més que duplicat, i hem crescut en persones treballadores, en col·laboradors, ens hem millorat el sou, perquè vam començar amb sous molt ajustats, pensant que era la manera de no naufragar, i per tant estem molt contents, perquè en 5 anys hem consolidat un projecte que en principi ja es preveia que en 5 anys pogués començar a tenir beneficis o tenir excedent econòmic, i el tercer any, el 2014 no, el 2015 tampoc, però el 2016 ja vam començar a tenir beneficis i n'hem tingut cada any des de llavors, el 2017 i el 2018. Vol dir que l'hem consolidat molt abans del que ens preveiem nosaltres fent uns càlculs de pla d'empresa que inicialment era molt moderat, en el sentit de no voler estirar més el braç. Seguint amb això, Joan, de cara a futur, aquesta tònica de creixement és una tònica que voleu mantenir, que preveieu, veieu alguns reptes, hi ha algun núvol per allà a l'horitzó que digueu, home, això ens preocupa, i per la resta, que la Maria ja ens ha dit que teniu aquest límit natural de creixement, però sí pensar en el futur, quins reptes tenim. Mira, nosaltres aquest any hem fet una cosa que no havíem fet mai des que vam començar, que és fer un pla estratègic o un marc estratègic, que es diu, de la cooperativa a 3 anys vista. És a dir, nosaltres vam començar amb un projecte, que vam engegar el 2014, i tenim un pla de 3 a 4 anys, però no l'havíem revisat mai. Cada any anàvem fent el pressupost, com anàvem l'any anterior, què podíem fer, si podíem agafar alguna persona nova o no, però aquest any, finalment, després de 4 anys, hem dit, no, ara és moment de fer una aturada, ara som més gent, les persones que s'han incorporat no hi eren al principi, per tant no van participar en la gestió inicial, caldria aturar-nos i fer un marc estratègic per 3 anys més. L'hem fet aquests últims mesos, vam començar el mes de novembre i l'hem acabat ara fa pocs dies, i hem plantejat què vol ser la cooperativa l'any 2022, no? És a dir, 2019, 2020, 2021, què serem el 2022, no? Ja veurem si hi arribem, però com a mínim hem posat per escrit, hem tingut 3 sessions de treball molt intenses, en què han participat els socis de treball, evidentment, els col·laboradors periodístics més pròxims a nosaltres, que són persones que no són socis de treball, però estan al dia a dia de la cooperativa, són 3 o 4 persones més, i després alguns dels socis col·laboradors, que també són els més implicats, hem fet una sessió de treball amb unes 12 persones, 3 matins sencers reflexionant sobre cap on volem anar. Llavors han sortit unes línies estratègiques, preveiem un creixement, però no un creixement per doblar, per exemple, la cooperativa. No crec que puguem en 3 anys doblar ni el nombre de persones que som ni el pressupost, això són coses que es fan a poc a poc. Però sí que hem vist alguns llocs, alguns punts als quals volem incidir més, si volem fer altres coses que no siguin només el mitjà de comunicació, hem cregut que hem d'obrir altres vies
d'expansió, a nivell de fer formació, per exemple, sobre periodisme d'investigació, de fer altres projectes, i hem anat definint algunes línies de treball en les quals ens volem moure. Evidentment, clar que hi ha problemes, hi ha sempre, diguem, entrebancs o coses que et sembla que no podràs superar, però de moment jo crec que en aquest marc estratègic, com a mínim, ens hem quedat una mica tranquils en el sentit de sabem cap on anem, perquè ara trobàvem que després de 4 anys de treball intens que el dia a dia no et deixa pensar massa cap on vols anar, haver fet aquesta aturada, l'hem fet evidentment sense aturar el mitjà, vull dir que seguim treballant amb el dia a dia, però haver pogut fer unes sessions de reflexió ens ha tranquil·litzat, en el sentit de dir, ens hem posat d'acord, estem a la mateixa línia, tots, el nucli dur de l'empresa, sabem cap on volem anar, no sé si ho podrem aconseguir o no, però a mi tenim les línies marcades. Nosaltres, en créixer, com he explicat abans, el que sí que ens agrada, o que sí que s'ha d'arribar molt, per exemple, nosaltres, clar, com he dit, formen part les famílies, són les societats consumidores, usuàries. Un dels nostres objectius és explicar-los molt bé les vegades que fas falta aquestes famílies que moltes vegades entren a l'escola, o una escola pública normal o així, i es troben amb la nostra cooperativa a dintre i estan molt perduts, no saben com funciona, no entenen què és el consell rector, no entenen què és el consell escolar, ens barregen tots els conceptes nous i un objectiu nostre és explicar-la molt, fer-los entendre les famílies i fer participar les famílies. Sí que hi ha moltes famílies que quan entren ja saben la cooperativa que forma part de l'escola, però moltes famílies entren com una escola pública més i no, ens hem d'explicar i fer-los i captar-los entre cometes perquè es creguin el projecte i formin part i entenguin a on estan els seus fills i de què formen part de tot el col·lectiu. I de cara a l'exterior ens agradaria molt explicar el nostre projecte perquè és un projecte consolidat, que sabem que funciona, que té molt bons resultats, per si algú es vol crear-ne un de semblant o així, explicar-lo per donar idees per si algú es troba en una situació igual o similar pugui agafar-nos d'exemple. En el nostre cas, la cooperativa de serveis és diferent, no? Treballo així, nosaltres ningú cobra no som, sinó que el que guanyem és si treballem en un projecte guanyem i si no de la gestió que fem a final d'any es veu la gestió que ha fet cadascú i depenent d'això, els beneficis que hi ha hagut es reparteix segons el que cadascú ha treballat. Llavors sí que de cara al futur sempre volem créixer en l'aspecte d'agafar nous socis, sòcies que tinguin ben clar aquest concepte de cooperativisme, que tinguin la il·lusió de poder fer coses, de col·laborar i d'interactuar amb les altres cooperatives, perquè ara ens passa que al ser tan poquetes i tan cadascú són dones i homes, llavors tenim evidentment la nostra vida personal complicada, les nostres llavors a vegades costa molt trobar temps per fer coses que ens agradaria, de col·laborar, d'anar a reunions i tal, jo fa anys enrere tenim estructura, no tots tenim els nostres problemes personals, llavors ens agradaria que es anessin a pàgina més gent, però en la línia, que tinguessin molt clares les coses, no com a vegades amb els socis, que la seva idea era que els donessin feina i això res. Llavors que ho tinguessin clar i que així passem més, primera part que ens arribar a més gent, com a client i tal, però que poguessin interactuar més amb tots nosaltres i amb tot la gent que coneixem molt i tal, però que en un determinat hauríem pogut fer més, però ara estem molt col·lapsats. O sigui, és que no n'hi ha la gana per la feina del dia a dia. Llavors aquesta és una de les coses que sempre estem pensant també amb ells, a millorar la web, estem sempre treballant coses d'aquestes, amb tècniques que veiem que són directes, ens costa més l'autor que no. Us volia felicitar per aquesta plataforma que ha trobat genial. El sistema que no podem, però vull dir, ho trobo fantàstic i ho tenim molt ben estructurat. Bueno, és que qui la coneix molt bé, Carolina, però Moodle és una plataforma que a més està posant un software lliure per als sensors que per tant la pots adaptar, la pots tonejar, diguéssim, i pots agafar tantes aules i tants fòrums, és molt modulable a el que necessitis, però és una eina
d'ús lliure. Sí, no, una eina molt lúdica i això ho fem també, no? Perquè quan va començar l'any 2000 tampoc hi havia masses d'aquestes, no? I la possessió de fons això també, interactuar més fàcil, som més, interactuar més, diguéssim, amb la gent, amb els clients, així com hi ha molts que són de fa molts anys, coneixen el nostre sistema, coneixen que no som una agència d'inversió de la cooperativa, que quan les persones, el client té problemes, no té la subvenció o el que sigui, nosaltres ens adaptem i anem a veure què tenim que tant vàlua. Llavors, renunciem a una part, si sempre és el nostre sistema. Llavors, clar, molta gent tampoc el coneix, els clients, i també perquè això ajuda una mica al projecte que tenim, que intentar que hi hagi això, més justícia social, no? Que això ho tenim molt clar, tinc molt clar des de petita, no? Vull lluitar sempre, creiem en els fons socials per un món millor. Llavors, penso que és el que els que estem en una cooperativa és el que volem. Doncs jo aturaria com les ordres així de paraules, us donaria la paraula a vosaltres, dubtes, coses que voleu preguntar, aprofiteu, que les tenim aquí. Bones. Una pregunta per la Núria, perquè quan has explicat una mica les casuístiques del teu sector, que és molt individualista i tot això, he vist que jo també visc en una realitat paral·lela a la vostra. El meu sector també és molt individualista. Llavors, què és el que et va fer escollir a fer una cooperativa a una SL? Perquè al final una SL entenc que també és compatible amb el que vosaltres esteu fent. Què és el que et va fer? Com he dit al començament, em va convèncer una persona que portava 50 anys en una cooperativa d'advocats, que tampoc és un sector massa, i em va explicar totes les seves experiències, vaig veure que funcionava, vaig veure que amb aquest sistema és molt més democràtic, molt més igualitari, no té res a veure amb un SL. Aquí tothom, tot ho fem votant, tothom és totalment horitzontal. O sigui, no es fa res del tot es fa parlar, posant-se d'acord, i al ser poquets potser passem una mica de tant del Consell Rector, evidentment hi és, però com que som pocs parlem tot amb les nostres reunions i decidim tot a nivell absolutament democràtic. Un SL és més de cara com un negoci, nosaltres no ho veiem, evidentment que ens guanyem la vida amb això, però no ho veiem com un negoci. Per mi una SL és més una empresa qualsevol manera. Però clar, per exemple, en el cas que estic pensant jo, el taló d'Aquil·les, la debilitat que té crear aquesta fórmula cooperativista és que realment estàs en un sector molt individualista, com el cas el meu. Jo vinc del sector primari forestal i cada un no li expliquis com se fan les coses perquè cada un ja sap com són diferents coses. Llavors és agafar un camí i cada un és molt individualista. Llavors, jo el temor que tinc o la por que tinc és dir com es pot trencar això, com pots convèncer amb aquests futuribles socis d'una possible cooperativa en què és millor cooperar o que cada un munti la seva mercantil i seguint el seu camí sense la força col·lectiva. És una mica què és el que et va explicar aquest company teu per intentar-te convèncer, per donar-me a mi arguments d'intentar que jo pugui captar aquests socis que necessito perquè veig que és una realitat totalment paral·lela a la que no t'has explicat al principi. D'entrada vaig veure la seva experiència que havia funcionat, que tothom que estava allà estava molt content, que tothom es guanyava la vida, i a part de l'àmbit democràtic, que et podies guanyar la vida amb això, no és solament estar molt bé. Llavors, jo amb els companys els vaig explicar que, a més, ens guanyaríem la vida i podíem ser molt més competitius que una persona sola. En el cas nostre, que en el teu món el desconec totalment, però en el cas nostre, per exemple, una persona té una combinació lingüística, una pot ser francès, italià, l'altra anglès i tal. Amb això, quan un client et crida, només pots fer una feina. En canvi, si t'ajuntes i tenim totes les possibles combinacions, que és molt més competitiu, has de tenir més feina, tens més força si vas tots alhora, quan hi ha un concurs, quan hi ha un projecte,
sempre la unió fa la força. I nosaltres, en la nostra experiència, evidentment jo els 2 anys des que em vaig llicenciar que vaig estar sola, em guanyava la vida a sobrevivir a tanques i barranques. Des que vam fer la cooperativa la cosa va anar millorant i tota la gent que es va anar ajuntant, ja dic, al principi quan trobarà gent que no li farà pes o tal, o veurà que s'ha de treballar massa, perquè clar, tots els socis han de col·laborar, sobretot en el teu camp igual, col·labora tothom. I alguns que es van marxar, no hi ha problema, van entre nosaltres fins que vas trobar la gent que aneu més o menys en la mateixa línia, tots esteu d'acord, i veuran, a veure, és començar i veure que som més forts junts que no anar cadascú pel seu compte. Això es veu quan comences a treballar durant uns anys més durs, però se'n sortireu segur. En el nostre cas, el que ens va decidir a fer cooperativa i no fer una SL és això que us explicava al principi del control econòmic de l'empresa. És a dir, una SL, si tu necessites diners, acabes buscant accionistes o persones que li posen els diners i que, en el fons, el que estan fent és controlar l'empresa, és a dir, qui posa els diners controla l'empresa. En una cooperativa no és així, teòricament, és a dir, l'empresa sempre pertany als treballadors, una cooperativa de treball, pertany als treballadors que poden demanar ajut, poden tenir socis col·laboradors, però no perden el control. Nosaltres ens feia molta por que la nostra potència econòmica era molt dèbil, és a dir, nosaltres com a periodistes no hem acumulat diners com per muntar una empresa i tenim una base econòmica forta, que si muntàvem una SL i teníem dificultats, o bé ens empenyàvem en els bancs i hem de demanar crèdits, o bé acabàvem donant el control de l'empresa, com hem vist en altres empreses, SLs, que els periodistes no han pogut controlar-les, sinó que han acabat depenent de persones d'altres àmbits que no són periodistes, que moltes vegades no entenen el funcionament de la premsa o de la comunicació, que posen diners perquè hi volen fer negoci i que desvirtuen el projecte inicial. La nostra idea era que nosaltres com a periodistes sabem ben bé què volem fer i potser no tenim diners, però tenim les idees molt clares. Com evitar que la manca de diners et faci perdre el control de l'empresa. Jo crec que per nosaltres això va ser molt important. Nosaltres no ho vam posar en els estatuts que érem sense ànim de lucre, no ho hem posat mai, no perquè vulguem fer molt de negoci, no és el cas, però sí que vam voler, del moment, no autolimitar-nos, a dir, quan tinguem beneficis ja decidirem si el repartim entre els nostres socis col·laboradors, entre tots, o els tornem a invertir. De moment sempre els hem tornat a invertir en millores a l'empresa, però no autoimposar-nos que no podem tenir beneficis o que si els tenim els hem de reinvertir obligatòriament. És a dir, no renunciem a l'ànim de lucre, tot i que tenim clar que, evidentment, el primer és que l'empresa es consolidi i funcioni abans que repartir uns beneficis que segurament entre 60 o 70 persones tocarien a 20 euros cada una, vull dir que no té sentit. Em disculpareu si la pregunta no està ben formulada perquè només m'he llegit les primeres lliçons del curs i no estic gaire ambientat. Però tant en el teu cas de Cripi com vosaltres a Koinos que heu parlat de col·laboradors i com s'estructura aquesta relació de gent que no és de la cooperativa, perquè crec recordar que en el text de la lliçó posa que les persones que no són pròpiament de la cooperativa poden treballar un 40% del total de treball que posa la gent que és cooperativista. Aleshores, no sé si té gaire sentit la pregunta perquè no... No, crec que no... Els socis col·laboradors en principi no han de treballar a la cooperativa. Vull dir, una cosa, els socis de treball sí que hi han de treballar, és a dir, tu no pots ser soci de treball si no hi treballes com a mínim un percentatge de les teves hores. Llavors, tu pots tenir també contractats. Exacte, tu pots tenir contractats fins a un límit que no poden superar el nombre de socis de treball que hi ha. Però els socis col·laboradors en principi són persones que no volen treballar, el que volen és ajudar econòmicament a que la cooperativa funcioni i que són membres i tenen certa quantitat de vots en l'Assemblea General, poden participar en els òrgans de gestió de la cooperativa i senzillament el que fan és comprar una participació, pagar una participació de capital social. En el nostre cas vam dir mínim 1.000 euros, 2 participacions de 500 euros, fins a 6.000 podies comprar, més de 6.000 no,
per una senzilla raó, és a dir, no ens interessava una persona que posés molts diners i que es pensés que amb això estava comprant o decidint o comprant el dret de decidir sobre la cooperativa. Ens vam posar el tope de 6.000, que em sembla que era ja una quantitat considerable per una persona individual, i de fet només tenim un soci que ha posat 6.000 euros, que estan posant entre 1.000 i 2.000 euros la majoria. No? Però en cap cas aquestes persones jo entenc que no han de treballar a la cooperativa. No sé si... Figura, perquè jo també abans m'ho plantejava, totes dues, inclús des de Betufet, tenim molt de monitoratge, no? Monitors i monitores. Tenim periodistes que col·laboren, no els socis col·laboradors, sinó periodistes. I vosaltres tenim un centenar de col·laboradors. O sigui, aquesta figura, no? Com es vincula a la cooperativa? Doncs els nostres col·laboradors, quan van a treballar en un congrés, en una conferència, no fan res que no fem nosaltres també com a socis que anem a treballar en aquesta conferència, excepte el que és la coordinació de l'hora que s'hi ha d'estar, tots els petits detalls, si diners, si fins a quina hora, si es cobren hores extres, etc. Aleshores, clar, algú es pot plantejar, si jo igualment treballo i m'haig de treure un 15% igual que està fent el soci que treballa i de la tarifa es treu un 15%, quin és l'al·licient per a mi de ser soci? És més còmode no ser col·laborador i no haver de treballar tant perquè posem hores de feina que no són remunerades. Doncs bé, un avantatge clar és que nosaltres, els socis, som els que hi anem prioritàriament a les feines i només quan nosaltres, per la combinació lingüística que ens demanen o per disponibilitat, no hi podem anar, és quan hi van els nostres col·laboradors. I lògicament, amb el temps, quan veus com treballa la gent, agafes més confiança amb uns o amb altres i hi ha col·laboradors més habituals que altres. Ells emeten una factura a Coinós i Coinós els hi paga els serveis a ells. Igual que nosaltres, com a socis, emetem una factura després d'aquesta feina a la cooperativa i la cooperativa ens fa el pagament a nosaltres personalment. Recordeu que Coinós no és una cooperativa de treball, és una cooperativa de serveis. És a dir, són persones autònomes, cadascuna té la seva activitat, està donada d'alta de l'IAE, té els seus autònoms, tindrà els seus llibres a casa, tindrà el seu camp, el que sigui, té en propietat, diguéssim, tota una sèrie de coses, però cooperativitzen, diguéssim, una cosa que individualment no podrien fer. I en aquest cas és tota la part, entenc, més de difusió i comercialització de serveis combinats lingüístics. En el seu cas, no ho sé, no sé què pugui ser, és a dir, allò que un sol amb el seu propi activitat econòmica no pot arribar. Això és molt diferent, ens pot semblar igual, però és molt diferent de Crític, aquest projecte periodístic i en el que els socis són treballadors i treballadores. Bueno, sempre que expliques que vols formar una cooperativa, sempre hi ha una història com una espècie de mite, no? Que et diuen, ostres, el primer any és terrible, t'expliquen històries d'autoexplotació, de precarietat. El Joan ha donat bastant informació, com se van organitzar des de l'inici, potser una mica per la resta, dir-nos quins problemes vau tindre, com vau solucionar aquests primers moments, o si pot anar molt bé, no sé, un brit d'esperança. En el nostre cas, el ser cooperativa de serveis és molt diferent de la de treball, és molt diferent. Llavors, la participació que s'havia de posar en aquell moment, no sé si ara canviat, eren 130 euros, o sigui, cada soci podia comprar una participació o 2 o 3, però al mínim eren 130 euros, és com a molt assequible, no? Llavors la vam formar així sense masses problemes en aquest aspecte i sobretot amb el suport de tenir un local, de tenir una estructura que ens donava suport, que això és important, perquè si no tens cas de gastar uns diners, en aquest cas amb un intercanvi de serveis, que també és una cosa que trobo que és molt justa, doncs vàrem aconseguir i continuem estant així.
Llavors sí que és cert que com deia, els 5-6 primers anys van ser més durs perquè ningú els coneixia i a més perquè no hi havia, no sé si hi ha encara cap cooperativa, a Catalunya no hi ha cap més d'intèrprets. Llavors ningú els coneixia i no era habitual, llavors que va ser anar una mica porta a porta, però bueno, tampoc va ser una cosa per suïcidar-se, que es va veure en aquell moment hi havia més disponibilitat que ara, llavors era allò porta a porta, que els coneguessin, a fer en formigueta, i el primer any potser la cosa va quedar que no hi havia guanys, el segon una miqueta, a poquet, cada any hi ha més guanys, diguéssim, perquè ens coneixen més, perquè ja no fa falta anar porta a porta, tenim més eines, una web i tot, però ja ens coneixen i els clients ja ens truquen a nosaltres, encara que evidentment sempre s'ha de fer aquesta feina comercial, però ja ens truquen, ens demanen, i és així, no és tant, no serà la cooperativa de què vols que sí, però en el nostre cas no va ser tan greu i ens en van sortir. Bueno, en el nostre cas jo no hi era quan van formar la cooperativa, hi era però com a alumne, perquè jo era usuària llavors en aquella època. Sé que per la persona que ho va gestionar tot, que es va jubilar al setembre i jo he agafat el seu relleu, va ser difícil perquè no sabien res, no formaven part d'aquella, però ja s'havien trobat que era tan bé, no sabien molt bé. La van ajudar a formar, tenia molta sort llavors perquè a l'escola hi havia pares que sabien molt de cooperatives, eren molt experts en el món cooperatiu, hi havia alguns economistes també que formaven part del centre i van ajudar aquesta persona, la gerent de llavors, han creat, jo crec que totes les complicacions que ja hem explicat més que es va trobar, sobretot van ser molt del tipus formal, perquè clar, s'havia de generar el projecte des de zero, en aquella època no va ser fàcil, però gràcies a la col·laboració de les famílies, en aquell moment socis, usuaris i consumidors, ho van poder tirar endavant. Econòmicament, jo crec que com que ja el projecte ja venia, ja hi havia els nens apuntats al menjador, ja es feien servir, ja cobraven una quota, però de l'escola, no com a ensenyament i no com a serveis, doncs en aquest aspecte no crec que elles trobessin tants problemes, perquè va ser canviada una a l'altra, era una escola privada i va passar a la privada pública, per tant, alguns van canviar i la cosa va ser. Nosaltres, en el nostre cas, el que jo recomano a tothom és que els primers pressupostos que planifiques siguin molt ajustats. Sobretot a nivell de despeses. És a dir, realment, com que els ingressos són una mica hipotètics, perquè en el nostre cas suposàvem que hi hauria gent que podria subscriure's i entrar uns diners, però no en teníem la seguretat, vam preveure unes despeses molt ajustades en tots els àmbits, en els nostres sous per començar. És a dir, nosaltres veníem d'empreses en les quals estàvem cobrant més de 2.000 euros cadascun i ens vam posar uns sous de 1.000 euros al mes bruts, que vols dir, estàs rebaixant a la meitat el que estaves cobrant, per una senzilla raó, perquè vas assegurar que l'empresa com a mínim un any continuï i després ja et podràs pujar el sou, però assegura't el primer any. I com diu el sous, diu, per exemple, la inversió inicial, que en el nostre cas era molt petita, però havíem de comprar uns ordinadors, havíem de comprar una impressora, 4 coses, doncs vam anar a buscar el més barat del mercat. I en lloc de llogar un local de tants metres quadrats, ens vam posar en un local compartit amb una taula, tots tres, intentant gastar el mínim, no? Perquè el primer any és bàsic que les despeses no són disparin. Després, si veus que els ingressos funcionen, que entra una primera publicitat, que en el nostre cas també ens financem la publicitat que se'ns posa en el web, al nostre mitjà, que veus que entra la publicitat, que veus que els subscriptors van augmentant, que tens un creixement, llavors el segon pressupost ja t'ho pots plantejar d'una altra manera. Bueno, doncs anem a no ser tan austers, no? Comprem uns ordinadors una mica millors o els sous doncs, que els pots millorar, no? Però sobretot les primeres, intentar no dependre molt del finançament dels bancs, això per nosaltres era bàsic, és a dir, no hem hagut en aquests 5 anys cap préstec bancari, gràcies a aquest coixí dels socis col·laboradors, del capital social dels socis col·laboradors, sense els quals en algun moment
haguéssim hagut de recórrer als bancs segur, perquè tens problemes de tresoreria, de coses que et deuen i no et paguen i tu has d'avançar pagaments, però gràcies a aquests 70.000 euros més o menys que teníem, és un bon coixí per no haver de demanar un préstec pel volum de la nostra cooperativa. Jo crec que és bàsic. Evidentment el primer any per nosaltres va ser dur, perquè vam treballar moltes més hores de les que treballàvem, cobrant molt menys, però recompensava molt perquè precisament era el nostre projecte. Després d'anys treballant per altres empreses, en les quals més o menys et pots sentir més bé o més malament, a vegades pitjor, a vegades estàs fart i te n'aniries, però has de continuar. Tenir un projecte propi en el qual tu t'organitzes a la teva manera i fas el periodisme que tu vols, fas el tipus de comunicació que tu vols i t'organitzes a la teva manera, amb 3 persones que d'alguna manera totes 3 tenen la mateixa capacitat de decisió, és a dir, cap dels 3 era un jefe dels altres, sinó que érem tots 3 per igual, i ara que som 5 doncs també el mateix. I perquè deia, això que preguntava dels col·laboradors, clar, nosaltres tenim molts col·laboradors a la peça, és a dir, persones que m'envien articles o envien fotografies i els hi paguem per l'article o la fotografia. Nosaltres paguem totes les col·laboracions, no entenem que algú hagi de col·laborar gratuïtament, és a dir, ho paguem tot. El que passa és que algunes d'aquestes col·laboracions a la llarga es van fent molt freqüents i molt estables. Llavors, quan aquestes col·laboracions estables és quan nosaltres intentem captar aquella persona perquè acabi sent soci de treball, si podem econòmicament pagar-li el sou. És a dir, per exemple, ara tenim una persona a mitja jornada que ens porta les xarxes socials del mitjà, ens fa Twitter, Facebook, etc. I clar, aquesta persona està molt implicada en l'equip de treball, és un periodista, evidentment, i l'estem matxacant perquè, escolta, si vols ser soci de treball, mirarem d'ampliar aquesta jornada, que puguis dedicar-hi tot el dia, l'any que ve o quan sigui, deixem de ser 5, passem a ser 6, i aquest creixement lent, sempre en persones de les quals estàs molt convençuda que estan en la mateixa línia que tu en el projecte, que no són persones que vas a buscar vols venir aquí i no saben res, sinó que ja hi han participat, ja hi han col·laborat, estan en el dia a dia i per tant tens una confiança en ells que els pots acumular a la cooperativa. Jo havia demanat tot, només era en relació a la pregunta de... No, i et passo el micro. Era una mica per complementar la pregunta, no complementar-la, sinó, evidentment, quan poses en funcionament un projecte empresarial, sigui cooperativa o no, té unes implicacions, uns esforços, no? Llavors, era preguntar-vos el fet de ser cooperativa. Què us ha fet que aquests primers anys hagin estat millor que si no hagués estat cooperativa? Millor, entenc que millor perquè vosaltres porteu molts anys, no? I llavors... O sigui, per contrarrestar aquestes dificultats que comentava el company del principi, el fet de ser cooperativa ha compensat d'alguna manera? Una cosa que no m'ha quedat clar de les de Coïnos és que les cooperatives de serveis, a quin règim de la seguretat social esteu? Entenc que les col·laboradores són autònoms i vosaltres, com a socis, sou autònoms també? Sí, nosaltres som tots autònoms. Si les sòcies són tots autònoms, a més és que s'ha de ser per treballar. I igual els proveïdors són tots igual. En el nostre cas també som autònoms, tot i formar part de la cooperativa de treball. És a dir, tu pots decidir, quan comences la cooperativa, si entres al règim de la seguretat social normal o estàs en el règim d'autònoms. Nosaltres, per una qüestió també de contenció, de cost d'empresa, vam decidir mantenir-los com a autònoms i que la cooperativa ens pagués la quota d'autònoms que nosaltres paguem a la seguretat social. Al cap de 5 anys, això t'ho pots replantejar. Ara nosaltres ens queden mesos per complir 5 anys i estem ja plantejant-nos passar al règim general de la seguretat social. Això que deies dels primers anys, a nivell meu personal, em va anar bé per tirar endavant, perquè jo sola ho veia claríssim que no podia tirar endavant. Llavors, la seva cooperativa vaig veure que tenia raó, aquesta persona que em va convèncer,
i que podíem fer moltes més coses i que podíem tirar endavant, encara que va ser, evidentment, va ser dur, perquè és això, el que deia, tens que anar porta a porta i tal. També el no sentir-te sola, sentir-te que comparteixes amb les altres persones, no? És important i et fa, doncs, això, tenir més força i més poder lluitar més. És sempre important, no? Quan tu acabes de sortir a la universitat i estàs sol i tal, en un món que és molt, molt competitiu, doncs és més dur, no? Llavors, sempre, al estar tots junts i poder començar a fer projectes i tal, és molt més compensa més. Encara que el primer any va ser dur i no va haver-hi 10 anys, i el que comentàvem, les hores que inverties eren hores, diguem-ne, perdudes que quan no guanyava res, eren moltes i moltes hores, però després quan aconseguies un projecte la satisfacció era brutal, no? O sigui, un projecte grandiós que es va aconseguir, que ens tornàvem bojos, no? O sigui, un congrés que va haver aquí a museus a Barcelona que van haver-hi gairebé 300 intèrprets, o sigui, va ser una cosa i vam aconseguir una part, llavors això ja et dona una satisfacció bestial, no? I a més això es va també servir per començar a donar-nos a conèixer més, que hi haguessin guanys a la cooperativa i llavors és això. Bueno, al principi, jo fa poc, fa molts anys que treballo a l'escola, havia sigut monitora i ara ja aquest curs, el curs passat ja vaig formar part d'assessors i tot. A mi m'agrada molt estar en una cooperativa perquè he estat molt anys a l'empresa privada i hi havia una estructura, jo no enyoro gens l'estructura jeràrquica. M'agrada molt estar a la cooperativa perquè, tot i que en el meu cas, la meva posició, jo soc oficialment de gerent o de cap de personal, jo de moment, com espero que em trobo molt, que treballar de tu a tu és molt agradable. No sentir-te, notes que tens aquesta pressió perquè al final el responsable ets tu, però poder parlar les coses de tu a tu i donar la mateixa importància a la cambra personal, a la cambra de cuina, a les cuineres, als monitors, poder escoltar-los més de tu a tu. Jo suposo que jo també de l'escola he sigut exalumna, he sigut monitora, he fet de tot i ara estic aquí, a mi m'agrada molt i que d'estar com de la cooperativa i el que no enyoro gens de l'empresa privada és aquesta pressió jeràrquica que moltes vegades tens, de la pressió de treballar amb un jefe, quan et reunir el consell rector, trobo que estàs amb l'equip de gestió del centre, amb el president de la cooperativa, amb pares, amb personal de cuina, estàs tu i parles de temes que a vegades són una mica delicats i que vulguis que no, però a vegades sempre hi ha discussions i diferents parers, però bueno, s'intenten parlar tots, s'intenta arribar a un acord comú i quan et sents escoltada, escoltes les explicacions dels altres i arribes a un acord. No hi ha una imposició perquè jo ho dic com passa en moltes empreses privades, que tens un cap i fas el que ell diu i punt. Ja està. En aquest cas jo trobo aquesta millora de la cooperativa que no està, o que es dona poc, que jo m'he trobat poques vegades en l'empresa privada més UCL o SEAS. Sí, molt breument. Jo havia treballat en redaccions de mitjans, petits i més grans, i clar, hi ha dos nivells com molt separats, no? La redacció, que és el lloc on discuteixes quins temes periodístics tractes, com els tractes, quins sí, quins no. Això sí que semblava una discussió, una relació molt igualitària entre els periodistes que formaven aquell mitjà. Però el segon nivell, és a dir, l'empresa, quines decisions empresarials es prenen, cap a on es va, si es va buscar un tipus de publicitat o un altre, si es va fer un tipus de... Tot això se t'escapava com a periodista, no? I hi havia uns senyors, que podien ser periodistes o no, normalment no ho eren, que decidien per tu i que aquella empresa anava cap aquí o cap allà, no? La sensació de que tu tens el control, tens el poder de decisió, no sobre el producte periodístic, sinó sobre l'empresa en si, sobre el que fem i el que deixem de fer, és molt gratificant. Vull dir, realment veus que el projecte és teu,
no és un projecte en el que tu treballes, és un projecte que és teu, en el qual has de prendre totes les decisions, sobretot sobre qualsevol cosa que afecti a la marxa de l'empresa. No? Nosaltres funcionem amb aquests dos nivells, però som els mateixos, és a dir, cada dilluns fem una reunió de redacció per decidir com tractem els temes i quins temes van i coses periodístiques, i una vegada al mes, un divendres, fem una reunió que en diem de cooperativa o d'empresa per parlar de temes més de gestió, de números, controlar com va el pressupost, controlar com va la publicitat, les subscripcions, quins projectes externs agafem, quines subvencions ens presentem, la gestió, pròpiament dita. És a dir, que no delegues això a unes persones que t'ho fan, sinó que tu has d'assumir tu mateix perquè l'empresa és teva. I en el cas, per exemple, de l'ampliació, si nosaltres haguéssim creat una SL amb 3 socis, els 3 socis fundadors, no sé com ara haguéssim pogut agafar aquestes persones, aquestes 2 persones més que han entrat com a sòcies, segurament les haguéssim acabat contractant com a treballadores, amb la qual cosa haguéssim creat una dicotomia. Nosaltres som els amos, nosaltres som les treballadores. I no, trobo molt més a gust que aquestes persones passin a ser exactament igual que jo, que vaig fundar l'empresa, la cooperativa, i que tenen tant de poder de decisió com allò. El seu vot val igual, encara que hagin entrat després, encara que potser tinguin menys experiència que nosaltres, però és igual, vull dir, aquesta gestió horitzontal és molt greu. I ja està. Vols que t'ho torni a repetir? Que he tinc gravat. Doncs això. Que moltes gràcies i això. I ara els donem pas a Sonia Canal. D'acord? Gràcies.